Animal va arribar ahir a la segona nit de les festes d'altura decidit a contribuir a la diversió general gràcies al seu instint natural per generar energia positiva. Jo no recordo qui ho va decidir. Ja vam decidir a principi de gira que volíem fer un repertori festiu, intentant convertir una miqueta o transportar aquest disc, aquest primer disc, més enllà de les paraules, que és com més suau, més d'intentar enamorar-te amb aquest disc, intentar que entris animal, i al directe intentem que hi hagi més aquest punt de festa, sobretot. Temes que potser en el disc són més soul, els hem convertit potser més en manouche o en electro swing, intentar portar-ho tot més cap al reggae, amb un beat més canyero, sobretot. El projecte d'Animal té un sol any de reconegut, però porta l'experiència acumulada dels seus integrants. Ahir el grup va donar mostra de la seva voluntat de centrar-se en el panorama musical català, amb un so propi, fruit del mestissatge de diferents gèneres musicals. De poder-nos sentar com a artistes una miqueta, de dir, mira, volem fer aquest tipus de música, o és difícil trobar aquest so, però de moment creiem que amb el primer disc vam fer molta feina de textura, de coloret, de cuidar molt això, trobar un so. I de moment amb el primer disc estem contents amb això. Però jo crec que el segon disc, per exemple, o els concerts són els finals que acaben de tancar aquest cicle de dir sonem així o... Res, anem amb el tema que dona nom a aquest primer disc que hem tret fa molt poquet i es diu Més enllà del món. Per tota aquesta gent que sap fer les maletes per marxar i tornar amb les maletes plenes cap a casa d'energia i aquestes coses. Així que res, Més enllà del món. Porta'm més enllà de les paraules. Fem de l'enyorança un raig de llum. Porta'm més enllà de tes paraules. Fem de la tristesa un lloc més just. Porta'm més enllà del món. A més, curt termini, l'objectiu que Animal tenia ahir a la nit era fer passar una bona estona tant aquells que van apropar-se al firal a l'hora indicada sabent el que anaven a escoltar, com aquells que es trobaven al passeig o que van passar-hi casualment durant la seva actuació. Per el que ens ha arribat per companys com Espencat, és que és una festa grossa, al final et trobes amb molta família, molta gent que t'acull, però clar, després també per la banda dels amics, de que és un fiestón en tota regla, no? I que és una festa major que val la pena vindre i gaudir-la, diguéssim, tota. Esperem que sigui algú que sigui caliu, al final el que ens agrada a nosaltres molt amb Animal és que hi hagi caliu, que hi hagi germanor, entre cometes, no? D'això, d'entrar les cançons, d'entrar al directe, de formar part del concert. Quan una mirada estimar i sembla tot molt, molt, molt i guardes l'olor i agafes aire i rius mig d'amagat.